crec que té sentit salvar el sistema bancari perquè si no funciona, la nostra economia no funcionarà. Una altra cosa, i això no ho dic jo ja, ho dic molta gent, sobretot des d'esquerra, és que aquests diners que es deixin a la banca, doncs que es tornin, que asseguri que es tornin i que es controli també l'ús que se'n fa, perquè si hem de deixar diners a la banca de tots els impostos i després alguns se van de rosites amb milions diguem a casa seva d'euros per haver-ho fet malament i haver deixat el seu banc o haver estat en un estat desastrós em sembla totalment impresentable. Ara jo crec que sí, que no ens podem quedar esperant que el sistema s'arregli per algun tipus de miracle i perquè ens podem trobar que els que hem estalviat alguna cosa per la jubilació o per altres raons que no funcioni el sistema bancari i perdin els calés. A mi no m'agrada aquest tipus d'activitat com a base per la nostra economia. Jo penso que m'agradaria més que la gent treballés amb activitats d'un valor afegit més clar, amb una visió de futur, això que diuen de l'economia del coneixement, no sé, això de fer un centre en què es fomenta la ruleta, el blackjack i altres coses, hi ha de tot, no? Els que estan a favor diuen que també hi ha conferències. Jo en línies generals diria que no em sembla una opció acceptable, i més quan això s'ha de fer a base d'acceptar que una sèrie de lleis que actuen per tothom, allà en aquell àmbit es puguin saltar i es facin excepcions. D'entrada seria més aviat partidari que no. Ara, també depèn de l'impacte que pugui tenir sobre l'ocupació i entenc que per molta gent podria ser una cosa positiva. També és veritat que sembla que la major part de la gent la portarien de fora, o sigui que en els espanyols o catalans l'impacte seria pràcticament mínim. A veure, jo penso que Catalunya té una situació fiscal amb alguns aspectes injusta. Jo penso que Catalunya, com a nació o com a regió o com a àrea més rica que el promig, ha de tenir una certa solidaritat amb les altres àrees i que encara que les balances fiscals siguin negatives, això en si no em sembla malament. Ara, que es pugui controlar d'alguna manera aquesta transparència, que hi hagi alguns límits, perquè si no, clar, tens una mica la idea que en alguns casos, tema autopistes, etc., que una mica ens estan prenent el pèl. Jo penso que si es pot fer un pacte fiscal bé, jo penso que és un tema que crea moltes tensions, segons com es planteja, sobretot si es fa en plan molt reivindicatiu i dient que el que passa és que els andalusos els extremenys no treballen i s'aprofiten. I el mateix que, per exemple, estan dient els alemanys, dels espanyols en general, i aquest tipus de plantejaments em sembla que s'haurien d'evitar i anar a posar-se d'acord amb uns principis generals, quin és el nivell de solidaritat que ha d'haver-hi entre països, entre regions, i intentar portar el debat amb un àmbit de discussió que no creï més rebutjos i piques, i aquells sempre ens estan fent el mateix, i aquests catalans que només pensen en ells, vull dir que això no penso que ens beneficiï a la llarga a ningú. Home, posar en marxa la màquina de fer diners depèn de per què, no? Depèn si aquests diners són per pagar els banquers que se'n van a casa després d'haver deixat això fet una runa. No, ara, jo sí que crec una mica soc de la línia, ja ho coneixeu, d'aquests economistes com el Krugman o Stiglitz, que són més aviat partidaris de gastar més, si no està invertint el sector privat, l'única manera és invertint per part del sector públic. El que passa és que això s'ha d'invertir, no és només fer els diners, llavors en què els utilitzem, si els utilitzem també per
Eurovegas i coses així, doncs no ho sé, no? Si s'utilitzen per més especulació, perquè els que han especulat se'n vagin de rosites, no. Ara, si s'utilitza, per exemple, per promoure que la gent que no pot ara de moment fer front a les hipoteques no es quedi desnonat i pugui continuar gaudint de la casa i pagant-ho com pugui. Si això ha de servir per donar crèdit a moltes empreses que en aquest moment estan escanyades, doncs jo penso que sí. No? Sí que s'ha de potser de ser menys fonamentalista amb el tema del dèficit, però gastant bé els diners, no simplement gastant de qualsevol manera, perquè si no tindrem més inflació, més deute i no haurem impulsat l'economia i l'ocupació, que és clar, que és el tema clau ara en aquest moment. Això ho tindria a dir el poble català, no? A veure, jo em sento representat, jo també ja fa molt temps, abans que sortís això, doncs ho deia en alguns fòrums, que estava emprenyat, cabrejat i indignat per les coses que estaven passant, no? Aleshores jo em sento, diguem, representant en aquest sentit, no? I me'n vaig alegrar que un nombre important de gent, tant joves com gent gran, doncs sortissin, es manifestessin i busquessin alternatives o almenys diguessin, no estem d'acord, no ens ho creiem tot això.